El 1864, un grup de treballadors van comprar junts un sac d'arròs. Un any després d'aquest fet, va néixer la cooperativa de consum l'Econòmica Palafrugellenca, la més antiga de les cooperatives de consum de Girona. Després de tenir la primera seu dins el nucli antic de Palafrugell, l'any 1881 l'Econòmica va comprar uns terrenys al carrer de les Botines. L'edifici va ser reconstruït i ampliat entre 1926 i 1927 i va quedar un edifici noucentista d'una sola planta, majestuós i funcional, obra de l'arquitecte Rafael Masó Valentí, 1880-1935. A l'interior es va articular l'espai a partir d'un finestral octogonal central, que va crear un espai accessible i lluminós, i es va decorar amb columnes estriades de terra cuita. L'edifici destaca també per les seves dues façanes. La del carrer de les Botines té una decoració en argerata, una ceràmica verdosa amb relleus dedicats als oficis, obra de Jaume Busquets. La façana del carrer de Sant Martí destaca per la portalada monumental feta amb ceràmica vidriada. La cooperativa va tancar la botiga l'any 1993 per la competència que tenia dels supermercats. Avui és la seu de la Biblioteca Pública de Palafrugell. Creada l'any 1938, es va traslladar a aquesta seu l'any 2001.